Per primera vegada, Algemesí ha aconseguit portar fins a la nostra ciutat un curs del conegut com CDT, Centre de Turisme de la Comunitat Valenciana, una entitat dependent de la Conselleria de Turisme i que pretén millorar l'empleabilitat i eficiència dels recursos humans, l'atracció del talent, la investigació, innovació i promoció de la gastronomia, l'hostaleria i el turisme. Amb tot això, s'ha desenvolupat a Algemesí un curs formatiu de cuina sobre productes gastronòmics de la Ribera del Xúquer. Este curs s'emmarca en les activitats organitzades pel Consorci de la Ribera dins la tercera edició de GastroRibera Kilòmetre Zero, un esdeveniment que durant tot el mes de novembre acollirà accions relacionades amb els productes de proximitat, gastronomia i el turisme gastronòmic. Així, dins d'aquest event també es pretén formar als professionals en esta temàtica. El curs ha estat impulsat per la Regidoria de Turisme i l'Associació de Bars i Restaurants Arval i ha comptat amb la col·laboració del Col·legi Sant Josep de Calassanç, que ha cedit les instal·lacions on es donen les classes de la FP bàsica de cuina. Aquest curs naix alrededor de l'event de GastroRibera. GastroRibera és un event que organitza la Mancomunitat de la Ribera Alta, que trata principalment de promocionar el que és el turisme gastronòmic i està molt enfocat des de fa unes edicions al producte de proximitat. Aleshores, des de la Mancomunitat se'ns va oferir l'oportunitat de, a través del CDT, poder organitzar un curs on els cuiners, principalment els cuiners dels nostres restaurants, poden aprendre noves tècniques i principalment treballar, com bé vos ha dit David abans, treballar producte de proximitat, treballar quequi, treballar taronxa, treballar l'arròs i tot aquest tipus d'històries. Demanarem la col·laboració, la veritat és que estem molt contents i molt agraïts perquè demanarem tant la col·laboració dels profes com la del propi Col·legi d'Escolapios, que s'han brindat a tot, ens han cedit aquestes instal·lacions, que estan molt ben equipades per tal del que estem fent i la veritat és que de moment està resultant una experiència molt agradable. A més, el curs està impartit pel reconegut xef David Ramírez, actualment al capdavant del restaurant El Caramelito d'Alzira. Ramírez porta molts anys fusionant els sabors tradicionals amb les últimes tendències en la cuina internacional i treballant el producte de proximitat i de temporada. David Ramírez és el cuiner del restaurant El Caramelito en Alzira, és un restaurant que porta ja 17 anys, ha participat en diverses formacions de monitor del CDT des de fa molts anys. Com bé heu vist, és un cuiner que està molt preocupat per el treballar el producte local, per tocar aquest tipus de producte de proximitat, que ara, justament avui celebrem el Dia del Comerç Local, que també ve un poc relacionat amb tot aquest tema, i la veritat és que és un gran professional que ens ensenya coses molt interessants i en el qual esperem del que puguem gaudir moltíssimes altres vegades. L'objectiu del curs és, per tant, donar prioritat als productes de la Ribera del Xúquer, tant de proximitat com als productes de denominació d'origen, per mostrar als clients la importància del producte. El objetivo es promover un poquito lo que es la hostelería de aquí en Algemesí. También, como estamos dentro de una escuela, que la gente de la escuela se motive y vea. Y luego también vamos a hacer un arroz. Ahora, a continuación vamos a hacer un arroz, que es un arroz que se va a hacer en un concurso aquí en Algemesí, que es un arroz de calabaza y anguila. Entonces, la idea es esta, la idea es hacer cosas para que tengamos algo para que la gente se motive. Finalment han acudit al curs una quinzena de persones, la majoria del sector hostaler d'Algemesí i també tots els alumnes de la FP bàsica de cuina que estudien al Col·legi Sant Josep de Calassanç. Ha tingut prou bona resposta. Ens agradaria que en tinguera encara millor. És la primera vegada que aconseguim portar un curs de CDT a Algemesí, almenys que nosaltres sapiem. El CDT és una entitat, com sabeu, de Generalitat que promociona molt el tema de la formació, però té l'inconvenient que normalment hem de desplaçar-nos als centres que tenen a València o a Dénia i, clar, per a l'hostaleria això és complex. Tots tenim negocis oberts, has d'estar sempre al peu del canó, que diem. Aleshores, tinc aquesta oportunitat de dur-ho així. La veritat és que ens ha permès que diversos dels nostres restaurants puguen participar, acudir i veure aquestes tècniques. Es tracta d'un curs completament pràctic, on s'han elaborat receptes tant salades com dolces, totes realitzades amb productes de proximitat.
Així, durant el curs s'han pogut veure elaboracions diferents, diverses tècniques de cuina i també s'ha incidit en la presentació dels plats. No es tractava sols d'un curs de cuina, sinó d'un curs de cuina per a professionals de l'hostaleria. Per això moltes de les receptes comptaven amb consells i trucs per a servir-les de forma adequada en el moment del servei. A ver, hemos hecho tres platos salados y 3 platos dulces. Hoy estamos con los dulces. El lunes pasado fueron 3 platos salados. El lunes pasado, por ejemplo, hicimos un plato que llevaba un chipirón con una pilota de embutido y después llevaba una cremita de naranja, un curry de naranja abajo. Hoy, por ejemplo, estamos haciendo platos dulces. Hemos hecho un postre que lleva es como un buñuelo de chocolate con mole negro, que dentro lleva un relleno de naranja y que terminamos con un chocolate con mole también por arriba. A ver, son platos con productos de aquí de la zona, con productos de la ribera, que es lo que también pues el curso va encaminado a eso, a que se utilicen productos de aquí de kilómetro cero, productos de gente local, apoyar siempre a los agricultores, a los artesanos, a todo lo que tenemos cerca y poner en valor pues ese tipo de producto. Hemos hecho también, por ejemplo, postres con caqui. Tanto hicimos el otro día un plato salado con caqui como hoy un postre con caqui. En esa línia. Tot el curs és l'inici d'una sèrie d'activitats i esdeveniments que es desenvoluparan dins de la tercera edició de Gastro Ribera durant tot el mes de novembre. Seran activitats turístiques i especialment de caràcter gastronòmic per donar a conèixer i promocionar els productes quilòmetre zero de la comarca. Aquestes activitats inclouran menús especials en bars i restaurants de la zona, un programa de visites i experiències gastronòmiques, alguna jornada especial de promoció de productes locals, demostracions culinàries i classes magistrals de cuina. Entre aquestes activitats, a Algemesí tindrà lloc el primer concurs de gastronomia local on es cuinarà l'arròs d'Algemesí. Un plat que té com a base l'arròs, l'anguila i la carabassa i que també s'ha cuinat durant este curs. Per a la confecció d'este plat s'han realitzat tasques d'investigació i recaptació d'algunes receptes d'arròs antigues. A més, alguns experimentats cuiners de la zona, com el mateix David Ramírez, també han col·laborat per a arrodonir este plat. Bueno, la idea de l'arròs sorgeix un poc per buscar una iniciativa d'alguna cosa que ens identifique com a poble. Així ja tenim la fogasseta, que és algo que ja fa anys que coneguem, que és un producte més de pastisseria, i buscàvem un producte que fos diferenciador de la nostra hostaleria i del nostre poble. El que farem va ser un poc el que es fa quasi sempre en aquests casos, parlar amb la gent major. Anem a parlar amb la gent major del nostre poble, els nostres iaios, els nostres rebesavis, alguno que li queda alguno, que ens contaven una mica de quina manera la gent quan anava a treballar a la Marxal, com es feien el menjar. Clar, ara hem de pensar que ara en el cotxe en 2 minuts vas i tornes, però parlem d'una època en la que s'anava en carros o a peu, la gent havia d'endur-se part dels seus ingredients per fer-se el dinar mentre estava en la feina. Tots sabem més o menys ja que la majoria d'arrossos que fan a València, sobretot a aquesta zona, el famós conflicte entre cometes de la paella, que si jo li fique caragols, que si l'altre li fica pimentó, al final és una cosa que s'ha fet així sempre a raïs de que la gent menjava amb el que tenia al seu abast. Aleshores el que fèrem va ser buscar una mica això, buscar una mica que ens contaven aquestes persones de quina manera feien aquests arrossos i aquestes històries i, evidentment, ho hem adaptat amb la col·laboració de cuiners com David o com el company del restaurant La Granja de Suca, que també ens ha tirat un cable, fent diverses proves a alguns restaurants d'ací de la zona, de manera que hem trobat una recepta que ens recorde i que faig un homenatge d'alguna manera a allò que menjaven els nostres majors, però que puguem adaptar també, evidentment, als gustos actuals i als nostres restaurants. Sí, a ver, es una paellita, vamos a hacer una paella seca, es un arroz seco. Es un arroz seco que lleva la base, como si dijéramos como un allipebre, pero hecho lo que es en arroz, y luego al que le incorporamos la calabaza. Es un arroz pues que los estudios y esto pues dicen que se hacía aquí antiguamente en la zona de Algemesí y bueno, es un arroz que está bastante bueno. Hay mucha gente que rehace a probar la anguila y a comer la anguila, pero sí que es verdad que es un producto que una vez lo pruebas, pues es un producto que está muy bueno y yo creo que merece la pena. Es un arroz que se queda muy potente, muy melosito, muy agradable. Amb esta classe magistral per a cuinar l'arròs d'Algemesí es tancava esta primera edició del curs de formació Cuina d'innovació amb productes de proximitat de la Ribera del Xúquer.